Hola, bon dia, xiques i xics, com esteu? Avui anem a fer un arròs ben bo, un arròs del senyoret. Espero que us agrade. Anem a veure què necessitem. Necessitarem un cullerat, una paella, un ganivet, unes tisores, un plat, un pot i una batidora. I també necessitarem un perol, un colador i un mòrter. D'ingredients necessitarem unes gambetes pelades, uns gambons i uns llomets de tonyina, un caldo de peix, el més fàcil és uno que ja vinga preparat, uns mejillons i un poquet de sèpia trossejat, 3 dentetes d'all, un poquet de safrà, 2 tomàquets, arròs bomba, un poquet de sucre per llevar-li l'acidesa a la tomaca, unes nyoes, un poc de sal i oli d'oliva. Anem amb la preparació. Anem a tallar el cap als gambons. I el reservem. Posem un poc d'oli d'oliva a la paella. Sofregim els caps dels gambons. Si veiem que ens esguita, una tàpora. I una vegada els tenim fregidets, els reservem. Important tancar la porta de la cuina i enxufar l'extractor si no volem olors per tota la casa. Anem a pelar els alls. Ara anem a llevar les pepites a les nyoes. I també a la paella. Sofregim els alls i les nyoes. I ara al mòrter. Afegim un poc de julivert al mòrter. I anem a fer un piquet. Posem el caldo a calfar amb els caps dels gambons. I ara anem a sofregir la sèpia i les gambetes. Sofregim bé. Rentem i tallem la tomaca dins del pot. És més fàcil que ratllar-ho.
I amb la batidora, tomàquet enrotllat. Afegim la tomàquet. Ara anem a sofregir l'arròs. Jo utilitzo un gotet xicotiu per les mesures. Un gotet per persona. I ho sofregim tot bé. Mentre tallem la tonyina i pelem els gambons. Anem a triturar els caps del gambó i colarem el caldo. Afegim el picadet del morter i ara anem a afegir el caldo. Ho movem tot bé. I anem a posar-hi temps. Començarem uns 9 minuts. A un foc fort, perquè arrenqui a bullir. Posem un poc de sal. Ara afegim els mejillons. I anem a afegir la tonyina i els gambons. I ara li posem altres 9 minuts a un foc més mig o baix, fins que acabi d'evaporar tot el caldo. Ja ha passat el temps, ho tapem i deixem reposar 10 minutets més. Mireu, quina pinteta que té això. Que bo deu estar. Bon paper i acabar el bacal. Bé, espero que vos hagi agradat i que vos animeu a provar-la. Estava ben bo. Però això de cuinar també té el seu costat fosc. Quasi res! Quina escura m'heu deixat!
Segur que això s'ha acabat. I així tenim una escura